manera una mica estranya. Això. Deixar d'escriure? Doncs ara ho veig difícil, m'hauria de passar alguna cosa molt greu, algun problema que no em deixés gens de temps o que hi hagués alguna altra cosa que m'absorbís i que no pogués escriure. Però si no, doncs no ho veig. Senyor delegat. Si ho vaig fer servir amb automàtic, a vegades també que ho puc veure que se té res... Amb l'ordinador, si vaig tenir algun problema? No, per sort no, per sort no. Sí que em passava que a vegades em feia una còpia, me guardava la còpia en una USB, després començava a treballar amb la versió de l'ordinador i la de la USB l'havia fet servir en un altre ordinador i al final ja no sabia quina era l'última, això sí que m'ha passat. Ara ja vaig una mica més de compte amb això, perquè si no al final ja no sabia quina era l'última versió. Però no se m'ha esborrat res ni res. No sento res, estic sorda completament. Crida. Tens pensat un altre llibre? Tinc pensat un altre llibre. De fet, tinc fet un altre llibre ja, però no està publicat. Just ara en tornar de les vacances, més o menys, al setembre-octubre, vaig acabar una altra novel·la, està acabada i està amb els meus lectors zero, que espero que l'hagin començada, no ho sé. Estic a l'espera que em diguin alguna cosa. Tu vols ser lector zero? Potser em fitxaré algun, a veure. Espero que em diguin alguna cosa al desembre i quan em diguin alguna cosa al desembre que tindré uns dies de vacances com vosaltres, fer modificacions i després ja veurem què faig amb aquesta novel·la.